tu ets una bona persona. Ves amb compte, no hauries d'estar aquí. Aquell és l'home de qui parla tothom. És escriptor i a sobre invertit. Es creu diferent, se'n riu de tot el món. Tenim joguina nova. Haurà d'aprendre a jugar. Continua se'ns fa trencar. Es va trencar. Aquí la llei la fem nosaltres. Aquí les normes les dictem nosaltres. Aquí ens aprendràs. Ja tornem com cada dia, som només una joguina. La llei a Reading la fan ells. Només els llestos sobreviuen si saben jugar. Tants fulls per omplir, un paper en blanc. Això ets John. Qui ets, John? Masses frases buides, masses cors trencats. Moltes hores mortes sense res de bo per explicar. I ara estic tancat en aquell lloc sense res per explicar. No sóc ningú aquí dins. I tu, John, qui ets? Per què ets aquí? He d'omplir aquests papers en blanc. Vull un bon motiu per no embogir. Qui ets, John? La meva nova història escriuré. Els que vulguin sobreviure saben que és a nosaltres aquí. I hem de respectar la llei a Reading. Som nosaltres. Ja tornem com cada dia, som només una joguina. Ja tornem com cada dia, som saber quin preu es paga. Cal ser fort per seguir endavant, cal ser fort per seguir endavant. Aquí